Diu, soc així, una senyora, jo me l'imagino ja. Déu va escollir el meu bressol sabent que m'agradaria. Va guarnir-lo amb pins i sol i el mar que jo preferia. Perquè sóc mescla de pins i celebró de mar blava, estimo el bosc terra endins i admiro l'onada brava. Perquè penso en ella, soc roca d'aquest terreny, tinc com ella arrel profunda, talment com el pi ferreny, fort i auster d'ombra fecunda. Aimo el verd del bosc ombriu i del prat quan treu florida, i el blau fort del mar esquiu quan encrespat perd la brida. Bosc i mar són forjadors del meu ser i del meu viure, com en gresol se me'n fos terra i aigua en un somriure. I aquelles postes de sol que s'ajoca entre boirines, moradenques sense dol, somnis dolços, randes fines. Calelles per mil enllaç coneix aquestes meravelles, donzella de platja i mas i nits guarnides d'estrelles. Vull restar en aquest bressol, ple d'encant i hores joioses, també afanys, neguits i dol, i remembrances formoses. I al final del meu destí, a l'hora de ma partença, oh Déu, poseu-m'hi un coixí amb flaires de romaní i randes de mar immensa.